Hola, som al Terracota Museu de Ceràmica de la Bisbal. Soc l'Anna Ballester, ceramista, i avui us ensenyarem a fer un eriçó amb fang que us servirà de portallapis. Tot seguit us presento els materials que necessitarem. El fang, llapis de colors, una esponja, una miqueta d'aigua i uns punxons o eines que trobeu per casa de fusta. I si teniu algun suport per posar sobre la taula també anirà bé. Bé, doncs per començar agafarem del tall de fang un trosset, no en farem servir tot, amb un tros en tenim prou, i amb aquest tros en farem una bola. Per fer una bola l'anirem picant entre les mans i fent rodar. La podem fer rodar sobre de la taula. Un cop tenim la boleta, l'aplanarem de la part de sota fent-li un copet. Molt bé, ja tenim la panxa feta. I ara li farem la cara. Per fer-li la cara li farem uns pessics aquí davant com si li traiéssim el nas. Veieu? Vaig pessigant i apretant cap a fora i que vagi sortint com un nas, la cara. Podem fer el nas més punxegut o més rodonet, com ens agradi. I li deixaré així una mica xato. Sí, ens ha de quedar alguna cosa així. Ara, li farem els ulls, el nas i la boca. Per fer els ulls jo triaré aquesta eina i apretarem aquí un i aquí un altre. Després li farem una altra rodoneta d'ull a dintre, amb aquesta altra eina. El nas, jo agafaré aquest trosset que farà un quadradet. Ja veureu que els diferents palillos que trobeu per casa us faran diferents formes. Ara li farem la boca i les celles. Doncs ara que ja tenim la cara feta, li anem a fer les punxes. Per fer les punxes agafarem els llapis que farem servir després per guardar i farem uns forats. En realitat heu de procurar, veieu que jo clavo el llapis i li faig una miqueta de rodoneta. Heu de fer el forat més gran del que necessitem perquè el fang s'encongeix quan està sec. Anem fent tants foradets com vulgueu, una miqueta més grans. I cada foradet hi podrem guardar un llapis. No els feu molt junts perquè si no s'us pot trencar. Ok, un cop tenim tot ben foradat, traiem els llapis, sobretot perquè s'assequi sense els llapis. Un cop tenim els forats fets, li anem a posar una cua, agafem una miqueta del fang que ens ha sobrat i fem com una miqueta de xorret, res, molt petitet, Aplanem de sota i li clavem aquí. I amb el dit veieu que l'estic integrant al cos. I aquí ens podem ajudar de l'esponjeta amb l'aigua. Ja tenim la cua feta. Doncs ja tenim el nostre eriçó acabat. Recordeu de treure els llapis dels foradets perquè s'assequi i un cop sec el podeu pintar amb tèmperes. Sabeu que la ceràmica s'ha de coure, però al forn de casa no es pot coure, així que us recomano que el pinteu amb tèmperes al vostre gust. Espero que us hagi agradat el taller i que disfruteu del vostre eriçó portallapis. Us esperem al Terracota Museu per fer aquesta o altres activitats. Fins aviat!